Els operaris treballaven aquest dijous al matí per millorar aquesta passera que travessa el riu Mogent al seu pas per la roca. En concret, s'està canviant el terra per unes noves plaques de fusta més resistents. Les anteriors havien quedat deteriorades i cremades per un petit incendi que fa 2 mesos hi va haver en aquesta zona. Des d'aleshores, el pas ha estat tancat. I ja fa molt de temps que s'han anat malmetent per culpa del temps, del lloc on està per la humitat, per vandalisme, per diferents motius, i ja últimament, ja fa poc, quan va haver-hi un incendi, un petit incendi que van tenir aquí, els tècnics van venir a fer una revisió i van veure que la passera estava impracticable, que era perillosa. La vam tancar, de tot això ja fa realment 2 mesos, però de seguida ens vam posar a treballar a fer un contracte per poder-la reparar i ara ja comencem a reparar-la. Es tracta d'uns treballs molt esperats pel veïnat de la zona que utilitza habitualment aquesta passera que uneix els barris de Can Colet i Can Borrell amb el centre de la Roca. Aquests últims mesos, per fer aquest mateix recorregut, han hagut de buscar alternatives, com passar pel pont de la carretera que uneix la Roca amb Granollers o utilitzar una altra passera que hi ha uns metres més avall. El problema que hem tingut i la rapidesa que hem treballat amb aquest tema ha sigut per això, perquè aquesta és una passera molt utilitzada, sobretot per la gent que ve de Can Colet i de Can Borrell, que travessen cap al municipi de la Roca, i el fet de tenir aquesta passera tancada provocava una mica de malestar, que tot i que tenim una passera una mica més avall i tenim la carretera, doncs aquesta era tardes menys i era molt millor, però sí, és cert. Està previst que els treballs puguin quedar acabats aquesta setmana.